Hola, benvinguts de nou al nostre canal a YouTube. Avui em venia de gust parlar-vos d'un altre dels llibres que tenim publicats a Seabook, i en aquest cas es tracta de l'assaig Persones i paisatges, punts de trobada entre migrants i no migrants, que està escrit per Núria Mata Vinyets, que entre altres coses és psicòloga i psicoterapeuta. Bé, com podeu deduir pel títol, es tracta d'un assaig sobre el fenomen de la migració i està clarament dividit en dues parts. En la primera d'elles, si finalment us animeu a llegir-lo, que espero que sí, en la primera d'elles trobareu un seguit de converses i de trobades que la mateixa autora va mantenir amb persones arribades a casa nostra des de diferents orígens, seguint rutes i trajectòries diferents i en diferents moments de la seva vida. Segurament el fet que fos ella mateixa que mantingués aquestes entrevistes personals amb els testimonis que han arribat a casa nostra doncs ens permet conèixer les seves experiències i les seves històries personals amb un nivell de detalls i amb una riquesa que d'altra manera doncs, segurament no tindríem accés o no tindríem l'oportunitat de descobrir. També m'ha resultat molt interessant l'últim d'aquests testimonis perquè de fet és l'únic d'aquests testimonis que no ha arribat a casa nostra, sinó que és una persona que va seguir el procés invers. Es tracta, si no recordo malament, de la Josefina, em sembla que és Josefina, que és una de les moltes persones que el 1936, amb l'esclat de la Guerra Civil Espanyola, doncs es va veure forçada a l'exili a França i, de fet, m'ha resultat molt interessant perquè, tal com explica l'autora en el llibre, segurament l'exili per raons polítiques és una de les formes més amargues, que no vol dir que sigui l'única, però sí una de les formes més amargues de viure el fenomen de la migració. Bé, la segona part ja sí que adquireix un to més pròpiament d'assaig i per això potser pot semblar aparentment un pèl més feixuga, però per altra banda a mi és la part que m'ha convençut a recomanar-vos aquest llibre, perquè el que m'ha convençut, el que m'ha cridat l'atenció i el que m'ha seduït de l'obra és que l'autora parla i analitza des d'un punt de vista social però també psicològic el fenomen de la migració i ho fa no com un fenomen individual, sinó com un fenomen que té unes conseqüències col·lectives. És a dir, que analitza els impactes, les conseqüències, les tensions i un seguit de circumstàncies que tenen lloc a partir del fenomen de la migració i al final el que acaba fent és presentant-nos el fenomen de la migració no només com un procés de desarrelament individual, sinó també com un procés que té unes conseqüències i uns impactes col·lectius tant per la terra d'origen com per la terra d'acollida, com per la terra que rep aquestes persones migrades. Bé, crec que el que aconsegueix també d'alguna manera o altra i d'una manera molt suau, però també segurament Núria Mata el que aconsegueix és intentar obrir-nos una mica els ulls davant d'aquest fenomen que a més és de rabiosa actualitat i segurament convida a ser una mica més empàtics i a ser una mica més considerats i a tenir amplitud de mires davant d'aquest fenomen que, insisteixo, i ella ho deixa molt clar, ens afecta a tots d'una manera o altra. També una de les raons per les quals us recomano el llibre és perquè segurament fins fa uns anys els que són més joves estaven molt mal acostumats a conèixer el fenomen de la migració com un procés que nosaltres rebíem i en canvi des de fa uns anys fins a l'actualitat també hem descobert en diferents circumstàncies i per raons molt diferents, però també hem descobert què significa això de la migració com un procés que nosaltres duem a terme, com un procés que nosaltres executem i que no només en som receptors a casa nostra. Ja ho sabeu, trobareu més informació al nostre lloc web i ens anirem veient aquí al nostre canal de YouTube. Persones i paisatges de la Núria Mata, us el recomano. Gràcies per escoltar-me i fins la propera.